L'objectiu de la nostra estada a l'est del Congo no és centrar-nos en el coltan, el mineral de sang que s'explota a les mines d'aquesta regió, moltes il·legals, i que financen diversos grups armats que sembren el terror entre la població civil. Però som a Goma, al centre d'on surten el coltan i altres minerals congolesos cap a l'exterior, sobretot de contraban a través de Ruanda i Uganda, i tenim l'oportunitat de visitar un depò o centre de recepció de coltan procedent de mines certificades. Diem certificades perquè la majoria són il·legals i algunes estan tancades per decisió del president Kabila com a reacció a la llei Dodd-Frank dels Estats Units que obliga a les empreses nord-americanes a proveir-se només del mineral que s'extrau de mines certificades. Aquestes mesures pretenien acabar amb la font d'ingressos dels grups armats i amb la violència i l'explotació de la població, però no ho han aconseguit. Tous ces travailleurs qui étaient dans les mines, ces creuseurs, certains ils sont rentrés aux groupes armés, d'autres ils sont venus gonfler la masse des chômeurs qui sont dans les villes, et d'autres, il y a une partie qui s'est reconvertie dans l'agriculture, la pêche, ou les petites réparations, ou je ne sais pas quel petit métier. Les irregularitats en la certificació i el monopoli en el comerç del coltan encara són una taca en l'explotació d'aquest mineral tan important en els components de mòbils, ordinadors i diversos equips d'alta tecnologia.